Hola a tots i totes i benvinguts un dia més a Fem Esport, el seu programa de l'actualitat esportiva de Gandia i de la comarca de la Safor, així, a Telesafor. Avui, com cada dimarts, anem a parlar de l'actualitat del bàsquet, que no anem a negar-ho, per part de l'Units pel Bàsquet Gandia no pot estar millor, i és que en esta segona jornada de la segona fase s'ha aconseguit la segona victòria consecutiva. En este, ja redonint-ho tot, segon any del projecte de joves del conjunt dirigit per Alejandro Mesa. I és que, i ara parlant ja en sèrio, en esta segona jornada s'ha aconseguit un partit pràcticament perfecte per part del conjunt dirigit per Mesa, a més amb una doble alegria. Per una banda, evidentment, eixa victòria 83-61 front al Nou Bàsquet Torrent, i la segona alegria i és que a poc estan recuperant-se els jugadors lesionats. I és que, per una banda, en la ronda d'entrenaments van aconseguir entrar tant Jovi Merencio com Sergi Bordes, i en la disputa del partit també va poder jugar 3 minutets Andy López. Amb aquestes alegries, comencem Fem Esport. Ahí tenen precisament la ronda d'entrenament de la que els estava parlant, eixa xicoteta ronda de calfament inicial on participaven la pràctica totalitat de jugadors, i és una de les grans alegries d'este cap de setmana. Però la grandíssima alegria no pot ser una altra que la gran victòria 83-61 de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia front al Nou Bàsquet Torrent. Un partit que, no anem a negar-ho, podia tindre una xicoteta trampa, i és que després de vèncer a UCAM Múrcia, un dels grans favorits de la competició en esta segona fase, els jugadors podrien pensar que el partit contra el Torrent anava a ser un passeig i que anaven a guanyar pràcticament sense eixir a la pista. Menys mal que això no va passar, i precisament perquè no va passar això es va aconseguir precisament que passara. A veure si m'explique. I és que, precisament per no creure's que eren jugadors de qualitat superior, van aconseguir barrer, però sense ningú dubte, al Nou Bàsquet Torrent. Un partit que va acabar amb una victòria de 22 punts de diferència, però que va arribar a tindre una diferència en el marcador de fins a 34 punts. Entre jugadors destacats, un, sobretot, Alejandro Requena, que va aconseguir 24 punts, 6 triples amb un 66% de percentatge d'acert, una grandíssima marca per Alejandro Requena, que anotava més de la meitat dels triples de tot el conjunt, que van ser 11, i que, a més, aconseguia un 21 de valoració. També destacava un dels altres jugadors que ja esperàvem que podia destacar, perquè precisament la temporada passada estava en el Nou Bàsquet Torrent, com és Alejandro Terrades, amb 12 punts, i va ser també amb 15 de valoració un dels jugadors destacats. I, evidentment, una setmana més, Alejandro Vera, amb 9 punts i 14 de valoració, i a nivell rebotejador, Unai Zamora, que aconseguia 14 rebots, 12 d'ells a nivell defensiu. Uns grans números per a un Unai Zamora, que cert és que en la faceta anotadora no estava tan encertat, però sí ho estava en la faceta rebotejadora, importantíssima i bàsica, evidentment, a nivell defensiu per al joc de l'Units pel Bàsquet Gandia. Una dada més en les que em quede en quant a jugadors destacats. De nou, Alejandro Terrades, que provocava 7 faltes, rebia 7 faltes durant tot l'encontre, i per tant això demostra evidentment la importància d'Alejandro Terrades en el joc d'aquest passat dissabte, i també, bueno, la gran quantitat de temps que va portar, no?, que va disposar de valor durant els 40 minuts de partit. Per tant, alegria en lo purament esportiu, com bé ens comenta Alejandro Mesa, entrenador de l'Units pel Bàsquet Gandia. Conseguimos la segunda victoria, la primera en casa de esta segunda fase. Muy importante seguir con el casillero a cero de derrotas después de la importante victoria de UCAM. Lo mejor de hoy, el resultado. Creo que por momentos hemos hecho un buen baloncesto, también hemos sabido colapsar los puntos fuertes del rival, y sobre todo ver a jugadores ya que llevan mucho tiempo lesionados, hacer la rueda de calentamiento y ya pronto recuperarlos, o Andy, por ejemplo, que al final ha podido disputar, creo que 2 minutos y medio, 3 minutos, para que vaya cogiendo sensaciones de cara al futuro que nos vendamos. I com dèiem, una de les altres alegries d'este cap de setmana és que els jugadors que estan lesionats a poc
van recuperant-se. Sabem que falta encara un poc per a que estiguen al 100% tots els jugadors, però este cap de setmana ens portàvem eixa grandíssima alegria. Per una banda, de veure, com dèiem, tant a Sergi Bordes com a Jovi Merencio en eixa ronda de calfament abans del partit, però sobretot la gran alegria de poder veure disputar, encara que soles foren 3 minuts, però disputar al final partit a Andy López, un jugador que des de les mateixes fonts del club ens deien fa un temps que podria inclús perdre's tota la temporada i que miraculosament ha aconseguit recuperar-se de la lesió i tornar als terrenys de joc esta mateixa setmana. 3 minuts, no per a ajudar en excés a l'equip, evidentment en 3 minuts poc es pot fer, però sí 3 minuts per a l'esperança i la il·lusió de tindre a un nou efectiu ja per al que resta de la temporada. Esperem que li guarden les lesions i que puga estar en el que resta d'esta segona fase per a somiar per l'ascens. A ell, precisament el sentim, a Andy López. Bueno, victoria, yo no sé qué gran día, la verdad que sabíamos que iba a ser un partido raro, pero bueno, hemos hecho nuestro trabajo, hemos jugado nuestras cartas y la verdad que contento por la victoria y también contento sobre todo porque después de 3 meses de lesión he podido disfrutar de 2 minutos en pista. La verdad que agradecer al equipo, al club y al cuerpo técnico por ayudarme en estos meses y nada, a pensar ya el siguiente partido, la siguiente semana y nada, nos vemos. I és que, com dèiem, la veritat que no estan seguint grans setmanes a nivell físic per a jugadors de l'Units pel Bàsquet Gandia. Ho comentàvem ja en el que va passar front a UCAM Múrcia. Els jugadors arribaven molt mermats, tant els que jugaven com els que no, i així tot van aconseguir la victòria molt apretada front a UCAM Múrcia per una grandíssima victòria. Esta setmana ha passat exactament el mateix. Els jugadors han arribat molt, molt, molt justos, tant els que han jugat com els que no han pogut jugar a este partit front al Nou Bàsquet Torrent. I la setmana pròxima tornarà a ocórrer exactament el mateix, i és que són moltes jornades on els jugadors estan donant tot el que tenen dins de si per a poder ajudar a l'equip. Saben tots ells, tots els jugadors, de la importància que hi ha darrere d'esta segona fase, de la importància que hi ha d'aconseguir l'objectiu, i evidentment estan donant-ho completament tot per aconseguir-ho. Gràcies a esta victòria, la classificació del Units pel Bàsquet Gandia després de 2 jornades és la següent. Ahí la tenen el Jairis, el Ozonal Global Jairis, evidentment continua líder amb 2 victòries en els 2 partits, els mateixos que l'Units pel Bàsquet Gandia o que el Refitel Bàsquet Gíria de Víctor Rubio. Són els 3 primers classificats, els 2 amb 2 victòries i 0 derrotes. El Nou Bàsquet Paterna, que sofria la seva primera derrota precisament front al Ozonal Global Jairis, i la curiositat arriba en que esta derrota és la primera derrota del Paterna com a local. Això diu molt del que patiran la setmana que ve els de l'Unit pel Bàsquet Gandia. UCAM Múrcia, que guanyava el seu primer partit, i la resta de conjunts que viuen eixe 0-2, el Villarreal que va tornar a caure, igual que el Torrent, o el Piquen Claret de Benimaclet. Després d'esta jornada, després d'esta classificació, esta és la setmana que els espera als jugadors de l'Units pel Bàsquet Gandia. Ahir, precisament, van començar ja els entrenaments. Avui també estan, en estos mateixos moments, entrenant al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. I ja dijous i divendres faran 2 sessions més per a preparar el que serà el partit de la setmana que ve. Ahir tenen les seves pantalles. 12 de febrer, Nou Bàsquet Paterna, a domicili, serà el nou rival a les 8 de la vesprada del Units pel Bàsquet Gandia. Un rival que, recorden, el Units pel Bàsquet encara no sap el que és guanyar-lo. Serà un rival complicadíssim, per una banda per la qualitat del Paterna i per altra banda per, com dèiem, eixa dificultat que té el Units pel Bàsquet Gandia. Així, pues, amb tot això, esperem que la setmana que ve puguem comptar la 3ª victòria consecutiva de l'Units pel Bàsquet Gandia. De la resta dels equips de la nostra comarca hem de contar-los 2 derrotes i 1 victòria. 2 derrotes dels equips de categoria autonòmica, tant Tavernes com Oliva, perdien els seus partits. El conjunt Baller, que caïa 53-55 front als sèniors de Teulada. Un partit que estava molt igualat, però la falta de tir exterior va provocar precisament que el conjunt dirigit per Honorio Gil
acabara caigent en este partit d'este cap de setmana, 53-55, front a Teulada. I per l'altra part, el Club Bàsquet Oliva, Carnes Oliva, dirigit per Òscar Roca, també caia este cap de setmana, 66-63, front al Villena, un partit en el que el propi entrenador Òscar Roca deia a través de les seves xarxes socials que han de començar a mirar més per l'equip i deixar de mirar per les individualitats que estan provocant precisament que es perguen estos partits. Precisament, estos dos encontres provoquen que els dos equips estiguen en la zona baixa de la taula classificatòria del grup C de la competició autonòmica. Tant el Tavernes, que és noveno, com el Oliva, que és el dècim classificat, no han manejat les seues posicions d'esta temporada. Per l'altra part, el que està guanyant-ho completament tot i que esta setmana ho ha tornat a fer és el Xeraco Bàsquet Club, que este cap de setmana guanyava res més que 107-66, atents, al Burjassot. Sentim el capità del bàsquet Xeraco, a Sergio Revert. Bé, una altra victòria esta vegada davant contra el Burjassot, 107-66. Un partit on hem castigat molt ofensivament, però no podem dir el mateix de la part defensiva, ja que hem permetit que ens anotin 66 punts. Bé, de moment 15 partits, 15 victòries, continuem entrenant, esforçant-nos per millorar i continuem endavant. Com un Xeraco. Jair, tornàvem a viure una nova actuació per part del Club de Futbol Gandia en quant a este 75 aniversari, que ja saben que tindrà la culminació el proper 26 de febrer, que és el dia exacte que es va inaugurar, que es va fundar el Club de Futbol Gandia. Ahir s'inaugurava precisament l'exposició en el claustre de la Biblioteca Central de Gandia d'estos 75 anys. Una exposició que, he de dir, molt xula i molt recomanable per a tots els que estiguen interessats en saber un poquet la història del conjunt blanc i blau. Vam voler també parlar amb, precisament, el president del Club de Futbol Gandia, amb Jesús Sendra. Bé, Jesús, estem ja en l'exposició inaugurada. Bueno, què pots contar-nos sobre l'exposició, primer que tot? Home, l'exposició, pues, com he dit abans, pues, és un resumen de tot el que teníem, tot el que hem pogut recopilar, pues, fotografies, banderins, copes, i sobretot jo crec que és molt interessant la novetat d'aquests panels didàctics que expliquen la història del club a través de les 8 dècades que té el club d'història, i penso que en general, pues, és una cosa que agradarà i que estarà bé. Hem vist imatges molt antigues, la veritat que ha sigut complicat de recopilar tota aquesta informació. Pues sí, perquè com he dit abans, algunes coses les teníem, altres les hem de buscar, altres ha hagut exjugadors i persones que les han aportat, als quals estem molt agraïts, i bueno, i en plan amateur, perquè nosaltres no som especialistes en aquestes coses, però hem fet la cosa més digna possible i crec que al final a la gent li agradarà. I ara, a partir d'ara, fins a quan, primer lloc, fins a quan estarà l'exposició? Ara ja, a partir de demà, ja obrirem en normalitat tots els dies, de dilluns a divendres, de 4 a 8 de la vesprada, i els dissabtes de 10 a 1. I així sí que jo voldria insistir, el que he dit abans també, fer una crida, perquè ja que s'ha fet aquest esforç per preparar una cosa que pensem que està bé, pues que la puga veure i gaudir la màxima gent possible, sobretot la gent jove, que no coneix la història del club perquè no l'ha viscuda, perquè així som algunes persones que més o menys hem viscut alguns anys de la història, però la gent jove, pues, que ho coneguen, i que això els ajudi a estimar més el club i valorar més les coses. Notes que els xiquets i les xiquetes cada vegada volen més també el Gandia? Home, jo crec que sí. A mi em faria molta il·lusió que els equipets, aliments, infantils, juvenils, querubins, tot el món, em faria il·lusió, que, i ja proposaré jo als entrenadors i als monitors que es porten així alguna vespraeta després de l'entrene o abans o el que siga, que es porten i que veguen la història del club, dels seus avantpassats, i que això els ajude a identificar-se més en el club i en el seu equip. I ja per acabar, llevat del resultat, que evidentment no va ser positiu, però el que sí que va ser positiu va ser veure l'Olague ahir. Molt positiu. Jo crec que la veritat és que feia molt de temps que no es veia tanta gent, tant d'ambient. Jo calculo que haurien quasi 1.000 persones entre la tribuna plena i per general i darrere les porteries i tot.
I això és un primer pas per ara, en tal que anem acostant-nos, si Déu vol que tot va bé, a la promoció, pues que la gent vaig enganxant-se i vaig acollint a l'Olaue, a part des que ho veuen per la tele, que també són molts. Gràcies, Jesús. De res, a vosaltres. I també parlàvem, evidentment, amb la Corporació Municipal, en esta ocasió representada en la imatge i en la persona de la regidora d'Esports de l'Ajuntament de Gandia, amb Lídia Morant, que, com no podia ser d'una altra forma, no volia perdre's esta inauguració de l'exposició del 75 aniversari, al igual que tampoc vol perdre's els partits en casa, i ja comença, des de que ha pogut eixir a veure els partits de futbol, ha tornat al Guillermo Lagüe. Sentim a la regidora d'Esports, a Lídia Morant. Bueno, pues la verdad es una jornada molt emotiva, escoltar al president, la emoció en la que recorda molts dels fets de la nostra història del futbol de la ciutat. I bueno, pues veient imatges també de la nostra història, dels èxits que s'han aconseguit a aquest club, que com ben diu és el club de la ciutat. Volem des de Gandia que el club de futbol Gandia torni a estar on ja ha estat. Enguany té una temporada molt bona i, bueno, ojalà poguérem concloure, no, aquest aniversari en l'ascens tan desitjat. Deia Jesús Sendra en l'inici que el Club de Futbol Gandia és el que ha portat el nom de Gandia a totes les parts d'Espanya. L'esport també és això moltes vegades, no? Sí, la veritat és que a través de l'esport aconseguim també sinergies, aconseguim donar-nos a conèixer d'una manera molt amable en altres territoris. I el club de futbol de Gandia és un dels clubs que més ha projectat la nostra imatge, junta a uns altres. A dia d'avui tenim també grans clubs i grans equips a la ciutat que estan projectant-nos, com el Club de Correr del Garbí i l'atletisme, que està donant-nos molts èxits. I el Club de Futbol Gandia jo crec que mereix tornar a estar on ja ha estat i tindre aquesta projecció nacional que ha tingut en altres ocasions i que estem segurs que aconseguiran guany. Tornarem a veure per el Guillermo Lagüe, estic segur que sí. Sí, per suposat. Este enguany jo crec que també requerís també d'un suport extraordinari i ahí estarem en ells. I precisament els deixem per a finalitzar este Fem Esport del dimarts amb les imatges, amb tot el que van viure ahir en eixa inauguració de l'exposició del Club de Futbol Gandia. Recorden, en el claustre de la biblioteca, Central de Gandia, ahí tienen una exposición bien chula para conocer toda la historia, estos 75 años de vida del Club de Fútbol Gandia. Nosotros nos despedimos amb estas imatges y tornem demà amb més. Fem Esport, así, a Telesafor. Fins demà.